Una família cristiana, escola de monges, vull dir, a casa també molt practicants, missa sempre, cada diumenge, però per mi era com una rutina, no? Com una cosa, saps que s'havia de fer, però sense una il·lusió excessiva, no? Saps? Però jo en la meva vida he tingut doncs, uns sotracs importants de salut, vaig estar molt malalta, a punt de morir-me. Esclar, jo em dic Maria, I esclar, em vaig encomanar aquí, doncs, a la Verge Maria, perquè és arribar a Crist a través de Maria, no? I, bueno, inesperadament, doncs, me'n vaig sortir, fa 18 anys, i me'n vaig sortir. I, esclar, llavors, doncs, sempre... Però és que després, últimament, vaig tenir, fa cosa de 2 anys, un altre problema de vista importantíssim, no? I llavors jo em vaig revelar molt, vaig dir, ostres, Déu meu, una altra vegada em toca una cosa forta, perquè no pot tocar el que te toca, per exemple, a tu, o una altra cosa de la nostra edat, no? I no, m'han de tocar coses així. I, esclar, estava com molt rebel, no? Però vaig tenir, Déu va posar en el meu camí un mossèn amic meu i que el seu consell va ser posa't en mans de Crist, posa't en mans de Déu, confia. I a mi em va costar una mica perquè, clar, vull dir, a mi em costava, no? Però vaig optar per fer-li cas, i sí. I inesperadament, doncs, el problema el tinc, si no del tot solucionat, doncs, com mig superat, però latent, saps? I des de llavors ha estat com un revulsiu a la meva vida. I, per exemple, la meva feina, que jo m'he dedicat sempre també als alumnes, i dintre del centre de ser psicòloga, en els més complicats i tal, té un altre sentit, no?, la meva feina també. No és només un sentit pensant en Crist, no? O sigui que ha estat uns revulsius a la meva vida que han fet que sortís d'aquella monotonia, que per mi era una cosa natural, que en aquell ambient que havia viscut, per exemple, quan tu i jo anàvem al col·le, que era ja d'aquella època, no? I, esclar, donar un pas més, saps? Pujar unes graus més. I això, doncs, t'omple més la vida, no? Perquè dius, bueno, faig una feina, però amb un incentiu més, diguem, no? No sé, jo per mi és això, no?